Des que van començar fa 2 anys els treballs d'eliminació del barb roig a l'estany Closell, l'evolució del color verd de les seves aigües, cap al gairebé transparent que mostra ara, és una prova de l'eficàcia de la restauració de l'ambient aquàtic d'alta muntanya. La reintroducció de peixos, en especial el barb roig, a la dècada dels 80, va resultar perjudicial en l'ecosistema dels llacs. En el seu rol de predador va perjudicar la truita, amfibis i els crustacis que mantenien a ratlla les algues. La brigada de pescadors del projecte Limno Pirineus, que actua periòdicament en el llac per eliminar el barb roig, s'ajuda de diferents arts de pesca. Ens ha sorprès molt és la velocitat extraordinària de recuperació de la fauna autòctona dels estanys. Fins al punt que ens hem trobat que aquest estany, ara fa al cap de 3 estius de treballar-hi, ha recuperat pràcticament ja les seves característiques naturals, incloent la transparència de les seves aigües típiques dels estanys d'alta muntanya. Inicialment els van anar pescant al ritme d'un miler al dia. A mesura que ha minvat el barb roig, la pesca no arriba a les 4 captures per setmana. El barb capturat és sacrificat, mentre amfibis com tritons i granotes i les larves es retornen al llac. Gairebé 30 mesos després d'haver començat la captura del barb roig a l'estany Closell, els científics calculen haver-ne eliminat el 99% de la població. I com a conseqüència d'aquesta efectivitat, cada dia creix la quantitat i acció de crustacis com la puça d'aigua, que són els principals aliats dels científics en la recuperació de l'estat natural dels llacs. Eugeni Rius, TV3, Estany Closell.